campañas. ¿Qué faré? ¿Cómo ha venido tan rápido? ¡Oh! ¡Hola, familia! ¡Hola! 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 Estem molt contents que estigueu aquí. I d'explicar-vos tot el que hem après i tot el que hem fet i tot el que hem après. Hem estat descobrint una mica l'història del cinema. Sí, vam descobrir que els germans Lumière van crear el cinematògraf, el primer aparell que feia funcions de càmera. I més vam fer diverses gravacions com l'arribada del tren a l'estació. Com el Charles Chaplin, que realitzava la crítica social mitjançant la comèdia. I ho veien sense parlar. Invents com el taumatró i el foliscopi. I ens hem adonat que col·locant una imatge darrere una altra creem una il·lusió òptica. Sembla que s'està movent. Fotografiar diverses fotos i moure-les una mica. Així sembla que es moguin.
guants que s'utilitzen per al cinema. I hem conegut el diferent ofici que hi ha dins. Bona nit, professor d'Ambrose. Són sents els rumors sagos? Això em temo, professora. El bo i el dolent. I el noi. En Hadrick el portarà. Creus correcte confiar en el Hadrick, un encàrrec tan important com aquest? Ah, professora, confiaria en Hadrick la meva vida. Professor Dumbledore, professora McGonagall. Sense problemes, suposo, no, Hadrick? No, senyor. El bebé ha dormit mentre sobrevolava un Bristol. He intentat no llevar-lo aquí al temps. Albus, creus que trobarà segur deixar-los amb aquesta gent? Els he observat tot el dia. Són els pitjors mobles que et pugui imaginar. Un desastre. L'única família que li queda. Aquest noi serà famós. No hi haurà cap nen al nostre món que no el conegui, que no conegui el seu nom. Exacte, exacte. I és millor que creixi al marge de tot això. Fins que estigui preparat. Els últims dies vam conèixer el croma, que és una tècnica molt utilitzada al cinema. Sí, consisteix en extreure el color d'una imatge per reemplaçar-te en una altra imatge de vídeo. Espectaculars. Yeah.